Avui ens introduirem a les xarxes socials, molt concretament al Facebook. Primer ficarem Facebook a la barra d'adreces. Ens surt la pàgina de Google amb uns resultats. Li donarem al primer i ens carregarà la pàgina inicial del Facebook. Primer farem un registre. Introduirem el nostre nom i el nostre cognom. La nostra adreça de correu electrònic i la nostra contrasenya, que no haurem d'oblidar. El nostre sexe i la nostra data de naixement. I li donarem al botó Regístrate. Haurem d'escriure el que apareix i ens sortirà aquest missatge. Ara anirem al nostre correu electrònic. Li fem clic al botó Ir a Gmail ara. Se'ns obre una pestanya amb el nostre correu electrònic. I, molt important, el missatge de Facebook. Li fem un clic i li donem a l'enllaç de confirmació. Aquesta finestra d'aquí és per buscar amics dintre del nostre correu electrònic, però aquest pas ens el saltarem. Aquest pas del perfil també, si volem, el podem saltar i omplir més endavant. I aquest pas d'aquí seleccionarem la xarxa del nostre país, per exemple, Spain, i li donarem el botonet Únete. Molt bé. Ara anirem a l'opció d'inici. Que trobem aquesta pàgina. I podem anar a l'opció de mirar i editar tu perfil. Molt bé. Ja estem dintre del Facebook.